Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. L'Hospital Clínic i el Sant Joan de Déu salven per primer cop al món un fetus amb una obstrucció total de laringe. Els hospitals Sant Joan de Déu i Clínic de Barcelona han aconseguit salvar la vida d'un fetus de 4 mesos i mig que tenia la laringe totalment obstruïda. És la primera vegada que es practica amb èxit una operació fatal d'aquestes característiques. L'obstrucció de la laringe es tracta d'una malformació molt poc habitual en què una membrana bloqueja la tràquea i impedeix la sortida de l'aire i les secrecions que genera el fetus. Això fa que s'inflin molt els pulmons fins al punt que pot quedar afectat greument el cor i provocar la mort. La mare va arribar a Barcelona procedent de l'Hospital de Cartagena, on li van detectar que el fetus tenia, en la setmana 21 de gestació, els pulmons molt dilatats, li comprimien el cor i li produïen una fallada cardíaca. En arribar a Barcelona, al nadó li quedaven poques hores de vida, com a molt 2 dies, segons els especialistes, i per això se li va fer l'operació immediatament. El responsable de l'operació, Eduard Gratacós, ha explicat que estaven preparats per a la intervenció, però el principal problema és que el pacient era com de mantega. La tràquea se li podia trencar en qualsevol moment perquè era com de paper de fumar. L'operació va ser molt difícil perquè la mare tenia la placenta a la part anterior del ventre. El fetus estava molt inflat i a més ens donava l'esquena. Vam estar molt de temps per preparar l'operació, però finalment el vam adormir, el vam girar i a través de la tràquea vam arribar a la laringe, ha explicat Gratacós. El pare del nadó ha explicat que vam arribar sense cap esperança i aquí ens van donar una alegria. Les setmanes posteriors a l'operació, l'embaràs es va desenvolupar amb normalitat, els pulmons van recuperar a poc la seva mida normal i el cor va millorar fins a arribar a una situació normal. 16 setmanes després, el nadó va néixer a l'Hospital de Cartagena. El nen té ara mateix 10 mesos i fa una vida absolutament normal.